Es un privilegio para mí venir a representar el País Valencià en un concert per la llibertat com este. El País Valencià també està present en este escenari. A més, la cançó que anem a fer a continuació, que és El vent, de Raimon, un altre cantautor del País Valencià, 54 anys complís la cançó des de que la va escriure, mentre anava en moto i li colpejava l'aire a la cara. Aquesta sensació de llibertat és la que va inspirar esta cançó. Però abans de fer-la, volia citar unes paraules d'Ovidi Montllor. Ja no ens alimenten molles, ara volem el pa sencer! Smart side.